Agraïment a aquest jurat que jo crec que ha sigut agosarat i valent a l'hora de premiar i donar aquest premi a l'excel·lència, que ens fa una il·lusió especial que el premi sigui a l'excel·lència per una primera aventura d'un format que el que preteníem era revivoure'l, actualitzar-lo i portar al segle XXI un element tan important de la història i dels referents radiofònics com és la radionovel·la. Hem sigut molt agosarats a Catalunya Ràdio en aquest sentit i que la primera experiència d'una història, d'una ficció sonora amb àudio binaural, amb àudio immersiu, que això hagi estat considerat pel jurat ens honora moltíssim. Moltíssimes gràcies. Començaré els agraïments per al que va decidir obrir la porta a la creativitat i deixar córrer a un beneit que venia amb una idea que no sabíem ben bé si seríem capaços de realitzar. Que és en Saúl Guardillo, que quan aquest beneit, que era jo, em vaig dir Saúl, hauríem de fer això, el primer que va dir va ser tio tira. I aquest tio tira i aquest agraïment que li vull transmetre el vull també fer extensiu a aquests 6 anys en què hem compartit la direcció de Catalunya Ràdio amb en Jordi Borda i amb ell, on aquest esperit d'innovar, d'obrir camí, que és el que ha de fer un mitjà públic, un mitjà de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, de ser motor d'iniciatives, ha marcat el camí d'aquesta direcció durant aquests 6 anys i aquest és un bon exemple. Per tant, Saúl, gràcies pel que has aportat a Catalunya Ràdio i avui que estem tota la família de la ràdio del país, pel que has aportat també a la ràdio a Catalunya. Gràcies. Dit això, moltes gràcies a tots aquells que van decidir jugar i apostar per això. Començant per una primera espasa de la literatura d'aquest país, que és el Sánchez Pinyol, que quan li vaig explicar la història va obrir uns ulls com uns plats i va dir «Però què m'estàs dient? Això no ho hem fet mai!» Dic, doncs si no ho hem fet mai, ara és el moment.